Hola, sóc l'Isaac i avui us recitaré un poema dels viatges de Joan Escanadret. En Joan Escanadret, viatjant una fregata, va arribar sense adonar-se'n al planeta de la xocolata. La xocolata als carrers, les cases on viu la gent, les plantes fulla per fulla i les flors naturalment. Les muntanyes que acordades d'alpinistes escalaven, no arribaven mai al cim perquè abans ja se les menjaven. També ho eren tots els bancs de les escoles. I és clar, els alumnes que estudiaven se'ls menjaven per berenar. En fi, per dir-ho tot ben curt, en aquell país tan rar eren dolços fins i tot el pebre, la sal i la mar. En Joan, al cap d'un mes, envoltat de cosa tan fina, va pensar: si no me'n vaig d'aquí, em torno xocolatina. O qui sap si era un ou de Pasqua adornat amb un gran llaç. Senyors, estiguin bonets, jo toco el dos, a bon pas.